La promotora estima que amb aquest parc fotovoltaic es podria produir energia procedent del sol equivalent als 90.200.000 kW. Això suposaria el 50% de tota l'energia que necessita Manacor, en cas que no existís cap altra font de subministrament. Un projecte de 50 MW podrà subministrar unes 11.000 viviendes aproximadament, un ahorro de emisión de unas 100 toneladas de CO2 y bueno, unos puestos de trabajo directo e indirecto de unas 150 personas aproximadamente. Amb una inversió prevista de 60 milions d'euros, la promotora ha adaptat el seu projecte a suggerències municipals que miren de reduir al màxim l'impacte visual que tindrien 250.000 panells solars en una superfície equiparable a la quarta part del centre històric de la ciutat de Manacor. Per això s'hi plantarà una doble barrera d'arbres autòctons. No es farà servir formigó i les plaques estaran elevades per protegir els jaciments arqueològics que hi ha a la possessió. Amb aquesta planta d'energia verda podrien substituir tota la producció que faria la planta solar, la podrien substituir per l'energia producida per les plantes de gas. L'Ajuntament de Manacor està a favor de les energies verdes. De fet, el terme municipal ja té 3 camps solars més petits i demana seny al govern pel que fa a les dimensions. Tot concentrat en un llac, i un llac eminentment turístic m'apareix que no és l'adequat per a la nostra comunitat que al final viu del turisme. Tot el que sigui potenciar energies renovables és important, però cada projecte s'ha d'analitzar. Si agricultura i economia donassin el vistiplau, el consistori manacorí podria ingressar uns 50.000 euros anuals d'IBI i 2 milions d'euros per l'impost de construcció.